Enmig d'aquest panorama d'estancament laboral, hi ha un sector a l'alça que en els últims anys ha generat a Catalunya més de 10.000 llocs de treball. Parlem del sector de les noves tecnologies. Si fa un temps van ser les pàgines web les que van fer de motor d'aquest sector, ara són les aplicacions per mòbil. No hi ha prou gent formada en el sector i per això moltes empreses incorporen becaris, els formen i després els contracten. Quan es va quedar a l'atur, en Víctor sabia que aviat tornaria a tenir feina. Un mes després va poder escollir entre 4 ofertes de treball. És desenvolupador sènior d'aplicacions per a iPhones i iPads, un nou mercat de productes informàtics que tot just va aparèixer el 2008. Quan surt una tecnologia nova, sempre hi ha molta demanda i llavors hi ha qui es preocupa d'estar al dia i formar-se amb aquestes noves tecnologies perquè sap o intueix que hi haurà força demanda. Per aprendre a programar les aplicacions va passar moltes nits entre manuals. El mateix camí d'autoformació va seguir en Marcel, estudiant d'últim curs d'informàtica. El seu projecte de final de carrera és una aplicació que trasllada la intranet de la facultat als mòbils dels estudiants. Vaig fer alguns cursos online, vaig mirar tutorials d'Apple i quan vaig veure que m'agradaria aprendre molt més i que m'ensenyessin, va ser quan vaig començar a buscar feina com a becari en alguna empresa de mobilitat. 8 mesos després, la mateixa empresa l'ha contractat com a desenvolupador júnior d'aplicacions mòbils, un perfil professional difícil de trobar. Tot just aquest és el primer curs que la Facultat d'Informàtica de la UPC inclou en una de les assignatures de tercer any la programació per a dispositius mòbils. Serà una cosa que potser no just quan acabin la carrera, però al cap de 2 o 3 anys segurament molts d'ells estan fent. Les empreses, diguéssim, importants del sector diuen que d'aquí a 3, 4, 5 anys el 50 o 60% dels desenvolupadors, els que programen aplicacions, estaran treballant en aplicacions mòbils. A Espanya es descarreguen cada dia 1 milió d'aplicacions de smartphones i tablets i la previsió per aquest any és d'un increment del 120%.